Des del Líban vaig tornar bastant més fotut que d'Iraq, perquè al Líban vaig anar-hi sol, i llavors doncs, les entrevistes, després d'una entrevista o els patiments o el que et passava, doncs t'ho quedaves per tu, no ho comparties amb ningú. Però bueno, va ser un regal poder anar al Líban, no? Però va ser bastant més dur. D'Iraq, doncs, molt content i molt bé perquè ha sigut anar amb 7 persones, ho comparteixes tot. En quant a cosa professional, doncs, aprens moltíssim, tant en un lloc com en l'altre, no? I aprens brutalitat perquè et trobes davant de coses que mai t'has trobat, que la carrera no t'ensenya. I en quant a cosa espiritual, tornes místic, flotant, sí, durant un temps, i se t'oblida. Tornes a agrair moltes coses, tornes conscient de moltes coses, que amb el temps, si no vigiles, et van oblidant. Sobre la meva experiència no dono cap missatge. El que sí que dono missatge és sobre el testimoni d'aquests cristians perseguits. O sigui, això sí que és el que la gent ha de veure, i mirant aquesta gent s'ha de preguntar sobre les seves vides. O sigui, aquí l'interessant és el testimoni d'aquests cristians perseguits que estan morint per la seva fe. Cada història, quan veus un pare que ha perdut un fill i et diu que no està enfadat amb Déu, o quan veus una mare que l'ha segrestat la filla i et diu que perdona els que han segrestat la seva filla, cada una d'aquestes històries, inclús el que no li ha matat a ningú, però que ho ha perdut tot, ha perdut la casa, la feina, el treball, ho ha perdut tot. I et diu que no s'ha sentit abandonada per Déu i que dona gràcies a Déu. O sigui, cada un d'aquests testimonis pot pensar molt de com nosaltres vivim la fe, de qui és Crist per nosaltres, què és la fe per nosaltres. Sí que aquests testimonis t'interpel·la a dir-te com estic vivint, com estic enfocant la meva vida, què és per mi Déu. És una cosa, una idea, no? Està legal, però no intervé la meva vida, no entra en la meva vida. Llavors, cada un d'aquests testimonis et fa plantejar-te aquestes coses. És a dir, no és que n'hi hagi un que sigui més, et diria un, però llavors de cada un, o sigui, treus una cosa que en la teva vida serveix. Que en la teva vida té alguna cosa a veure.